Sí, bon dia. Un acte d'inauguració que s'ha convertit més aviat en una proclama independentista. Un acte al que s'ha volgut donar el màxim suport institucional. Aquí hi havia 8 dels 12 consellers de la Generalitat, també el president d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, un acte presidit per el president Artur Mas, que ha dit que aquest és l'any per obrir horitzons i recuperar llibertats. I també ha adreçat un missatge a Europa. Ha dit que Catalunya vol seguir sent reconeguda i que vol seguir formant part, ha dit, d'Europa. Un acte en el que també ha intervingut, com no podia ser d'altra manera, l'alcalde de Lleida, Àngel Ros. Ell ha dit que el progrés de Catalunya passa per la capacitat de decisió del poble de Catalunya, un discurs que s'allunya del sector oficialista del seu partit, del Partit dels Socialistes de Catalunya, i que augmenta la incògnita de saber què faran els diputats en aquest cas més crítics del Partit dels Socialistes de Catalunya aquest dijous al Parlament en la votació que s'ha de dur a terme per demanar al Congrés la transferència de la competència per convocar una consulta. Un acte que s'ha fet a Lleida, va ser la primera ciutat catalana que va sucumbir a les tropes de Felip V a la Guerra de Successió. El president Mas ha dit que 300 anys després Catalunya defensa el mateix.